El passat divendres 19 de febrer, el poble de Sollana va retre un homenatge al mestre de mestres Miguel López Marco, amb una vesprada d'actes commemoratius. L'escola, la comunitat educativa i la corporació local, junt al director general de Política Educativa, Jaume Fullana, es van reunir per assistir a la inauguració del nou emplaçament del bust de López Marco i a la descoberta d'una placa recordatòria. Més tard, al Centre Cultural, es feren unes xerrades divulgatives sobre el mestre, a càrrec de 3 membres del col·lectiu Ullal. Joan, quina importància tenen els actes d'esta vesprada en homenatge al mestre Miguel López Marco? Bé, la importància és que se commemora el 145 aniversari del naixement, però el fet en si no és perquè fora el 145 aniversari, sinó perquè el bust, després de traslladar l'activitat escolar al nou centre educatiu, el bust s'havia quedat apartat, una miqueta abandonat, i ha sigut una miqueta recuperar aquell bust i ubicar-lo, col·locar-lo en el lloc que li correspon. Amb motiu d'això s'ha organitzat tots els 3 actes, el de reinauguració del bust i els actes que farem esta vesprada de divulgar i difondre la figura de López Marco, mestre de mestres en Sollana. I explica'ns què ens exposaràs a continuació en la xerrada. Molt bé. En un principi parlaré de lo que és la biografia de tant escolar com la seva personal del mestre que va vindre ací al finals del segle XIX i estigué entre nosaltres uns 38 anys. De manera que faré un recorregut sobre la seva vida i després parlarem del context tant a nivell normatiu i escolar en el que va estar el nostre mestre. Finalitzaré en el que és un recordatori de lo que ell va posar en les memòries tècniques d'educació que es va fer en 1908 i 1909, parlant de la geografia local, de com era el nostre poble en els finals del segle XIX i quina és la seva funció com a mestre en el desenvolupament del nostre poble a principis del segle XX. Bona vesprada. Comentaré algunes cosetes, sobretot relacionades amb la faceta social, cultural, un poquet de sindical i un poquet de política. Passa que d'aquesta última de política n'hi ha molt poca cosa i sobretot aportaré dades inèdites que les diré després.